Hi. Gib mir eine Hau. Hagemacht, Tafla, Hagemacht. Quina llengua és aquesta? Heu provat mai d'endevinar una llengua que heu sentit al carrer? Els nostres companys d'Easy Greek i Easy German van fer uns vídeos molt divertits en què reptaven a la gent a endevinar diferents llengües a partir d'uns àudios. Nosaltres avui fem el mateix als carrers de Barcelona. Som-hi! Είμαι η Μαριλού και είσαι... Ο Δημήτρης. Και καλώς ορίσατε για άλλη μια φορά. Ξέρεις, Μαριλού, δεν ήταν μόνο οι φίλοι μας της σειράς μας στο YouTube που... Búlgar. No ho sé, la llengua eslava, però... Bueno, sí, jo això, no però... Sé. He dit búlgar, com podria dir, no ho sé, ucraïnès, que aquests dies... Tipus d'Europa de l'Est, d'algun lloc de per allà. Bé, és cap a l'est, sí, però no és una llengua eslava. Un tipus rus. Home, jo diria que és dels països tipus, jo què sé, Ucrània, Rússia, algun d'aquests, però no t'ho puc identificar. És grec. Doncs pues mira, vaig bé, ja t'ho dic jo que no en donaré ni una. Grec. Correcte. Molt bé. Brasileño. Jo diria que turco, no sé. Grec. Vale. Turc. Proper, geogràficament, però no lingüísticament. Grec. Grec. Oh, molt bé, nena. Aquest hagués fet un punt d'encertar, Est-ce que ça vous arrive de procrastiner? Bah, bien sûr. Est-ce que vous procrastinez? Des fois, mais pas tous les jours. Est-ce que ça vous arrive de procrastiner? Francès, no? Francès? Francès. Bueno, això és francès, no? O només m'ho sembla a mi? Podria ser francès, no? Home. Sí. Efectivament. Ah, anava a dir, no ho compliquis tant, és que estàs pensant coses molt complicades. Francès, no? Sembla francès, no? Francès? Sí, francès. Correcte. Però al principi no ho he tingut clar, Das Thema ist Wackelkontakt. Du hast eben gesagt, das Mikrofon hatte einen Wackelkontakt. Ich finde, das ist ein sehr... Un país nòrdic, diria jo. No sé si Alemanya, però... Alemany. Sí, això és alemany o holandès? Alemany, suposo. Sí. Sempre d'acord amb ell. Alemany. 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 Alemany? Molt bé. Bé, llengües properes, de moment. De moment bé, no? Napenda Kiswahili kutoka najaribu napenda Kiswahili kwa sababu kina ni kama mziki kina Àfrica, però no ho ubico, no sé. És una llengua així africana. No sé, no sabria dir, Jo ubico Àfrica, però no sé. Bé, vas bé, és el Swahili. Swahili. Sí. Vale. Tenim uns companys que fan Easy Swahili i fan vídeos per ensenyar la llengua, llavors aquest àudio és d'un dels seus vídeos. No ho sé, pot ser d'Àfrica, no sé. No? Africà o... Sí, és clarament africana, és el Swahili. Això és més difícil, Ahà. No sé si és Europa de l'Est o és més bé Àsia. És que és com àrab, però no és àrab, no? Rus? No? Jo diria que és d'Europa de l'Est, però... Swahili. Ah, hòstia. Joder, por anda que he estado cerca. On la ubicaríeu, aquesta llengua? Jo, Aràbia, el Golf Pèrsic, no? No ho sé. Però no és àrab. És africana. És africana. Sí. Vale, doncs, no sé, algerià? Swahili. Swahili. No. Xinès? Japonès. Una pista. On la ubicaríeu geogràficament? Per la sonoritat. Jo més a baix que a dalt, però no sé... Sí, és una llengua africana. Ah. Més propera a l'àrab que... no? Però no en tinc ni idea. Finlandès. Perquè és raríssim el finès. No ho sé. És una llengua africana. Bueno, l'he vist molt estrany. És més... És d'Àfrica, Correcte. però no sé quina llengua és. Així, a sorts. A certs... Buah, és que no tinc ni idea. Quina lletra comença? Per la S. Per la S. Swahili? Correcte. Vale. Vale. La primera persona que l'ha dit.
Сегодня перед камерой Никита, а за камерой тоже Никита. Ну, можно сказать, что я вокруг камеры. Так получилось. И раз у меня такой один... Correcte. Molt bé, fantàstic. Asiàtic. No sé, xinès no. Coreà? Rus. Vale. Hosti, polac? O por ahí? Pròxim al polac, al polonès. Pròxim al polac. De la mateixa família. Rus. Molt bé. Rus. Parles rus o coneixes la llengua una mica? No, però bueno, porto temps que visc fora i conec molta gent, se't fa l'oïda una mica. Molt bé. Aquest aquí és rus, no? Sí. Correcte. Com ho has sabut? No sé, ha dit Nikita, no sé. Rus o un dialecte rus. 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 Efectivament. Això sembla més rus o eslau rus. Justyna wie, jak odpowiedzieć na pytanie, która jest godzina, ale czy wy wiecie? Jeśli nie, to koniecznie oglądajcie ten odcinek. Serbi? Ucranian? Ai, vaja. Aquests també els posaria cap allà, entre Ucraïna, polacs, russos, una mica... Bulgares? No. Però de la mateixa família, sí. Aquest s'assembla al rus, no? També seria un de l'est, però no sé quin, no sé. perquè rus no és, ja l'hem dit abans. Però és propera. Sí. Ostres. Però si no és búlgar... Rus? No sé. Està emparentada amb el rus, però no és el rus, és eslava. Ah, vale. El polonès. Polonès. Sí, polonès. Això em sona... Sí. Molt bé, correcte. Sí. Jo aquí he anat una mica més, ja. Vinga, va. Hi ha dialectes russos, ucraïnès, És bielorrus. Moldàvia. Polonès. Polonès. Sí, polonès. Ah, claro. Sí. Estava ahí en el mapa. Repassant l'Europa de l'Est. Sentint tantes llengües, no us han vingut ganes d'aprendre'n una de nova? Això ho podeu fer amb italki, una plataforma que serveix per trobar professors particulars o tutors de conversa amb qui practicar les llengües que apreneu. italki ha patrocinat aquest vídeo i avui us el recomanem especialment perquè és una plataforma molt intuïtiva que us permet aprendre al vostre ritme i en què l'aprenentatge és totalment individualitzat. A mi m'encanta perquè pots trobar el millor professor per a tu fent servir filtres com ara les altres llengües que vols que parli o el seu país de procedència. Per exemple, ara mateix hi ha vora 70 professors de català que també parlen anglès i la majoria d'ells també castellà. Si encara no us hi heu registrat, ho podeu fer a través d'aquest enllaç que us deixem també a la caixa de descripció i obtindreu crèdits per valor de $10 per gastar després de la primera classe. In deze aflevering gaan we samen lidwoorden ontdekken. Het Nederlands heeft 2 bepaalde lidwoorden, namelijk de en het, en 1 onbepaald lidwoord. Em recorda molt l'alemany, però no és l'alemany. D'acord. Vas bé? Sí, però no tinc ni idea, em recorda, però no tinc ni idea. Deu ser de per allà al costat. Crec que ha dit Mòlaca. Moldàvia o alguna cosa així, jo què sé. No sé, serbi o... No, jo no hi vaig. No, diguem, no ho sé. És una llengua també, no ho sé, eslava segur, però no ho sé. A mi no em miris. No ho sé, jo què sé. Serbi, vinga, no ho sé. Neerlandès. Ai! Ostres, home! Quasi que no. Quasi que anava a dir, ai, no! Quina diríeu així, la primera que us hagi passat pel cap? Ni idea. Jo he pensat irlandès, però... Holandès. Holandès. Molt bé. Holandès? Molt bé. Holandès? Perfecte. Holandès? Sí, com un alemany o holandès o un belga, no, el való o alguna cosa d'aquesta. Holandès, neerlandès, correcte. Olandez. Correcte. Sau știu să cânt la pian foarte bine. A doua greșeală este am 19 de ani. Hosti, és que em recorda l'italià, però... És italià? No, però me'l recorda. Està emparentat. Sí, però no sé ben bé d'aquí, però ja et dic, em recordava l'italià, no sé quin... Romanès. Romanès. Sí. Alguna idea? Jo crec que sí.
Polaco o alguna cosa així, no sé. Romanès. Romanès. no? Sí, correcte, molt bé. No sé, ni idea. Una pista és una llengua romànica. Vale. Segons com sembla italià, però no ho sé, no és italià. Ho sembla. Jo no diria italià, però no sé. És italià? Què diries? Em rendeixo, aquesta en rendim, va. Romanès. Hòstia, ho anava a dir, però... No s'hi val. No s'hi val. Parlo de romànica, però he dit, no caiguem en el joc fàcil de paraules. Vinga. No s'hi val. De fet, diuen que el romanès sembla tant al català. No. Pues no ens ho sembla. Això és italià? No. Turc. Romanès. És romanès. Portuguès? No. És romànica. Jo anava a dir, sí, alguna cosa així. No ho sé. Però... En rendim. No ho sé. Romanès. Mira. 한국에서는 바로 새해 1월 1일에 다 같이 나이를 먹는데요. 아까 말씀드렸듯이 한국에서는 I això ha de ser o japonès o... Pel to potser una mica, no? Sí, un mandarí, no? Japonès o xinès? Japonès? No sé. Japo? Japonès? Hòstia, aquest em sona molt, de veure vídeos. Però és que igual et dic japonès, xinès o coreà o... Mira, l'has dit. Ah. Coreà. De vídeos dels meus fills em sona. Japo, diria que és. Sí, japonès? Jo diria que és japonès. Japonès o coreà? Coreà. Com l'has sabut? No, perquè hem estat al Japó i tampoc em sonava algunes d'això al Japó i al xinès jo crec que no sé. El xino no, més... segur que no. Entonces, més o menys, dic, coreano, taiwanès, no sé. Perquè he pensat, potser mires sèries coreanes ara que estan tan de moda. No. Japonès? Per allà. Ah, coreà? Coreà. Això deu ser xinès o japonès? Xinès o japonès. O coreà? Coreà. És coreà. Xinès, japonès, coreà. Coreà. Anar provant. xinès? 나이를 먹는데요. Coreà? Coreà. Molt bé. Bueno, que divertit. Però molt bé, força bé. Que xulo. Coneixes alguna d'aquestes llengües? Les has estudiat? Parlo francès i italià. Bueno, és que sóc lingüista, a mi tot això m'agrada molt. I profe d'anglès i d'idiomes. Carai. O sigui que per això m'ha semblat superdivertit. Però bueno, jo parlo les llengües típiques, català, castellà, anglès, italià i francès. Ja està prou bé, no? Però bé, molt xulo. Moltes gràcies per humiliar-nos. Ara ens haurem de buscar i humiliar-nos, exacte. Bueno, gràcies a vosaltres. He aprovat, no? Sí. Molt bé, aleshores també et volia preguntar quines llengües coneixes, has estudiat o en tens nocions? Bueno, jo parlo castellà, català, anglès, francès, alemany i romanès. Carai, molt bé. Però fa temps que visc fora i, bueno, és normal. Tenim el romanès també i no te l'he ensenyat perquè me l'he passat de llarg. Bueno, és fàcil, és una llengua llatina, doncs és fàcil de reconèixer. Sí, amb influència eslava. Sí, una mica, algunes paraules, però tota l'estructura, de fet és la llengua que s'assembla més al català que jo he après mai. Diria que 25%, 30% de les paraules són similars, paraules com oli, ou, carn, porc, són les mateixes, sí. Català, castellà, anglès i francès. I ja està. I alguna que et cridi l'atenció que t'agradaria estudiar? Bueno, italià o portuguès. A mi, llengües africanes, el diola, per exemple, que ja he viatjat, m'agradaria aprofundir-ho, conèixer una mica, i japonès, m'agradaria parlar-lo, sí. A mi m'agradaria millorar molt el meu anglès, que és la meva primera fita, i després ja qualsevol. Ui, m'agradaria estudiar moltes, però soc molt negada per les llengües. Em costen moltíssim. Igual que el meu marit i el meu fill gran te les haguessin adivinat totes, perquè les parlen totes, i jo no tinc aquesta facilitat, llavors em costa. Vaig posar-m'hi a l'anglès, però després no tenia temps, tampoc. Ja, el temps també és important. El temps i la pràctica, i també si no ho practiques. Clar. Però sí, el rus, quan vam estar, és una llengua que em cridava l'atenció. I el japonès també, perquè m'ha semblat que a nivell de fonema és com molt fàcil d'integrar o d'aprendre, saps? M'ha semblat una llengua que no era difícil d'aprendre a nivell de fonemes. I fins aquí el vídeo d'avui. Deixeu-nos en els comentaris què us ha semblat, si heu sabut endevinar totes les llengües i també quina creieu que és la llengua que ha parlat el Harry al principi del vídeo. Ens veiem a la propera.